Toca parlar d'una novel·la contemporània com és Els estornells mai volen sols d'Eduard Cirera Riu, que és una novetat d'aquest 2026 en què trobem un personatge, el Genís, que és el protagonista i que és un jove adult d'uns 25 anys que està en aquell punt d'acabar l'etapa d'estudis, començar la vida laboral i es troba amb un munt d'incògnites i de coses que realment ell pensa no sé què fer amb la meva vida. I crec que això és molt humà i que ens ha passat a moltes persones, que hem de prendre de cop una decisió molt grossa. Tot això barrejat amb la temàtica de l'amor perquè apareix la seva relació sentimental, ja veurem que té un punt d'actualitat complexa i que dona per poder opinar, però jo aquí no faré cap mena de spoiler. La veritat és que he de dir que a mi m'ha agradat el personatge del Genís perquè hi havia estones que em queia superbé i estones que em queia fatal. I per tant, aquest joc de clarobscurs en una persona crec que és molt realista perquè al final tothom pot tenir com ítems, com característiques molt diferents que sembla que no hagin d'encaixar en una persona i sí que ho fan. I el Genís és així. Tot això amb la temàtica de què és fer-se adult i haver d'assumir certes responsabilitats, certes decisions i el fet d'haver-se d'enfrontar en el món i fer-ho de la millor manera possible. He de dir que els personatges secundaris m'han agradat molt perquè crec que donen bona sintonia al llibre i que sobretot m'ha guanyat al final, que m'ha semblat un final bastant complex per com anava evolucionant la novel·la i en el que jo, certament, quan he arribat, com que em faltaven les últimes 70 pàgines, no podia parar de llegir perquè de cop es comença a embolicar, comencen a passar un munt de coses diferents i a mi m'ha enganxat. Per cert, si us l'heu llegit, ja em comentareu què us sembla el personatge de l'Alfred, perquè a mi m'ha fet molta gràcia, que és el típic senyor així com amb un punt de casposet, però que dona molt de joc al llibre. Així que, si l'heu llegit, el comentem. Els estornells mai volen sols.